Parlem ara amb Ferran Dalmau, és tècnic especialista en emergències i protecció civil, també enginyer forestal. Ferran, res a veure el foc en un edifici com el que vam veure ahir, suposa que sorprès com es va passar a tots per aquesta virulència de les flames i com es van propagar ràpidament. La veritat és que ahir vam veure... Nosaltres estàvem tornant d'Itàlia i només aterrar a l'aeroport de València. Des de l'avió es veia l'incendi i va ser sorprenent veure la propagació, però clar, d'alguna manera ahir confluïen una sèrie de factors per a la tronada perfecta, perquè hi havia alta temperatura per estar en l'època de l'any en la que estem, per tant la temperatura ambiental també compta, també ajuda a que una propagació siga més ràpida perquè hi ha més temperatura. El vent, que bufava amb moltíssima força i que hem vist a les imatges com provocava la propagació cap a l'edifici adjacent, la baixa humitat que estem tenint en aquests dies de ponent, era un vent sec. Tot això juga a favor de l'incendi, evidentment, i els factors de forma del propi edifici. I haurà que veure, encara és pronte per a saber totes les certeses de què ha passat, per què ha passat. Hi haurà temps. Jo entenc que els mitjans de comunicació sempre aneu a última hora corregents buscant la informació, però vull dir, hi haurà temps per a saber què ha passat. Ara toca acabar de controlar l'incident. Recordem que és un incident en curs, que hi ha víctimes, hi ha persones que han perdut familiars, hi ha persones que han perdut tots els seus... han perdut sa casa. O sigui, imagineu el que teniu a casa, doncs ho han perdut tot, absolutament tot. Aleshores, però és important entendre que ahir hi ha una cosa que és comú a un incendi forestal o a un incendi urbà, que és el triangle del foc. El foc al final depèn del calor, que és energia d'activació per a poder començar aquesta ignició, el comburent, que és l'oxigen, i el que fa el vent ha sigut alimentar aquest incendi, i el combustible, la quantitat i la tipologia d'aquests combustibles. Aleshores, ha sigut un incendi veritablement terrible. I, bueno, hi haurà que veure què ha passat i per què ha passat i tractar de que no torni a passar. Ferran, com comentes, la meteorologia estava en contra, però si parlem dels materials de construcció, el poliuretà ha estat en les últimes hores al punt de mira. Marcelí ens ha explicat ja que això té matisos, no sé què n'opines tu. Que totalment d'acord, és molt pronte per a poder saber, n'hi haurà que veure què ha passat. Vull dir, les valoracions a priorístiques solen ser enemigues del rigor, és a dir, n'hi ha que investigar bé què ha passat, perquè al final d'això pot eixir una modificació del codi tècnic de l'edificació, se poden canviar determinats tipus de materials. Abans, fa 100 anys, 150 anys, moltes cases tenien estructures de fusta, la tipologia d'incendis era diferent, ara tenim estructures de formigó que són molt més resistents, n'hi ha normes per a que resistisquen fins a 6 hores, càrregues tèrmiques molt bèsties. Vull dir, les normes van canviant, per desgràcia, segons anem aprenent coses, i això és important tindre-ho en compte. Si és veritat, i això és un fet, que nosaltres donem molta formació a bombers de tot l'estat, i al final sempre aprens coses dels altres professionals, el concepte de càrrega de combustible dins de les cases, ja no només en la façana, sinó també als interiors, ha canviat. És a dir, abans, moltes intervencions dins dels edificis o dins dels habitatges podien fer-se en una línia d'aigua de 25 mil·límetres, que és una manera més xicoteta i, per tant, pesa menys, és més fàcil de moure's per dins d'un edifici amb ella i tal. I ara molts dispositius estan començant a treballar amb mànegues de 38. O sigui, han pujat el diàmetre d'aquestes mànegues perquè el que hi ha dins de les cases abans eren materials més nobles, n'hi havia més fusta, hi havia suro, hi havia més paper i cartró. Ara n'hi ha moltíssima fibra sintètica, moltíssim plàstic. Ja hem vist altres exemples en els que els materials han sigut mortals. El restaurant de Madrid, no fa tant. Hem vist moltes situacions en les quals els materials dels quals estem envoltats juguen a favor de l'incendi. I això, salvant les distàncies, és una de les coses que preocupava l'altre dia. Si recordeu, no fa molt parlàrem dels incendis del Saler i de com preocupava que el foc impactara contra un edifici i poder provocar un foc estructural dins de les vivendes. Bueno, això ha sigut una barbaritat, en aquest cas, enmig de la ciutat. Per tant, és important entendre que vivim envoltats de materials i que aquests materials poden tindre conseqüències. I d'ahir també la importància de la prevenció. I a l'hora d'evacuar l'edifici, Ferran, quins elements podríem dir que han jugat a favor i quins en contra? Un element que és important considerar és l'hora del dia a la que passen les coses. Si aquest incendi a aquesta velocitat de propagació, en lloc de produir-se a les 5 de la vesprada,
que encara hi ha molta gent treballant, encara hi ha nanos que estan tornant de l'escola, encara hi ha... arriba a ser per la nit, evidentment, en les mateixes condicions ambientals, podem imaginar que estaríem parlant, potser, de moltes més víctimes, molts més ferits, el resultat haurà sigut el mateix, perquè al final n'hi ha causes estructurals i n'hi ha causes conjunturals del moment en el qual s'està produint l'incident, però és important entendre que hi ha una part l'evacuació. Al final una emergència és precisament una emergència perquè moltes vegades pot superar la capacitat de resposta de les persones, no? Vull dir, per això és una emergència. Caldrà veure com acaben els números, encara és pront per fer una valoració de què ha eixit bé, què ha eixit mal. Sí que hi ha que dir que la intervenció de bombers està sent espectacular. Vull dir, tenim uns grups d'emergències, uns equips d'emergències amb un nivell de professionalitat brutal, perquè la gent veu en la televisió les imatges, però cal pensar que aquestes persones estan exposant-se físicament per a protegir a altres. Vull dir, i davant la quantitat de bombers ferits està indicant la duresa del combat. És a dir, n'hi ha que entendre... Nosaltres utilitzem indicadors quan hi ha un incendi forestal, per exemple, que és la quantitat de mangueres que es cremen, algun vehicle. Això t'està indicant que moltes vegades l'emergència està sent molt forta i està posant al límit a les unitats d'intervenció. Per això és important també entendre que n'hi ha molta gent treballant i exposant-se per a que això... Penseu que estan treballant en una atmosfera tòxica. Tots els fums, tots els materials que estan cremant-se, poden haver explosions si n'hi ha elements. Afortunadament no hi ha hagut ninguna emergència dins de l'emergència, que és el que s'anomena efecte dominó. Però vull dir, n'hi ha moltes qüestions que hi ha que tindre en compte. Per això, ara el que s'ha cremat ja només podem treure coneixement, aprendre per a que no torni a passar, però el que no s'ha cremat, que hi ha moltíssims edificis que poden tindre problemes similars i tal, caldrà posar el focus en la prevenció i en intentar que no torni a passar. Un segon, fem una coseta. De seguida tornem parlant amb tu, però anem amb Ferran, estàvem parlant dels elements que juguen a favor i en contra en aquests primers minuts de l'incendi per evacuar l'edifici. I Ferran, m'agradaria preguntar-te directament per les portes d'emergència de les escales. Quin paper tenen? N'hi ha moltes mesures de prevenció que se poden aplicar per a que una edificació siga més segura. Les portes tallafocs en les escales, n'hi ha que tenir en compte que el 70% de les víctimes en els incendis forestals, en els incendis de vivendes, moren víctimes de l'asfíxia, o sigui, moren moltes vegades per el fum. Els huecos de les escales, les zones de les escales, són com una eixumenera. Per tant, si el foc està per baix de la teua posició, de la posició de ta casa, lo normal és que l'escala estigui plena de fum. Per tant, les portes tallafocs moltes vegades el que fan és segmentar els compartiments d'aire, l'efecte eixumenera, estan limitant-lo. Si en cada planta hi ha una porta tallafocs, en principi al foc li va costar molt més temps ocupar, primer amb fum, radiació i tal, i després amb foc, la resta d'espais de la casa, no? de l'edifici. Per tant, els patis de llums també se poden atestar de fum. És a dir, al final les portes tallafocs bàsicament el que fan és que se queden, per la calor, queden segellades, diguem-ne que tanquen de forma més o menys hermètica, i el que fan és limitar la quantitat de comburent, la quantitat d'oxigen a la que té accés aquest incendi. És una forma de, per exemple, que les cotxeres estiguen tancades per si se fica a cremar un cotxe, és important. Vaig a fer una traslació a un exemple dins de casa. Avui en dia carreguem gran quantitat de dispositius electrònics, bateria del patinet, bateria de la bicicleta, telèfons mòbils, portàtils. Les bateries poden, si estan danyades, poden provocar un incendi. Estar dormint al costat, tinguent al costat del cap algo que se pot encendre i pot provocar un incendi, és una qüestió que cal fer-s'ho mirar, o sigui, hay que tindre-ho en compte. Jo, per exemple, en ma casa, jo carregué la bicicleta a casa. Doncs, per exemple, procure ficar la bateria dins d'un quarto de bany en el que pràcticament no hi ha càrrega de combustible, no tenim allí guardades les tovalloles, no tenim ningú moble que siga fàcil que es pugui començar a encendre, perquè hi ha que diferenciar entre, diguem-ne, la inflamabilitat i la combustibilitat. Són dues coses diferents. Una cosa és inflamable i una cosa és el combustible, val? Aleshores, és important que la càrrega de combustible d'aquest espai siga el més limitada possible, perquè poc de combustible, foc més menut. Molt de combustible, foc més gran. És important tindre en compte això. Si la bateria està danyada i comença a cremar, evidentment, si no hi ha combustible al voltant, se quedarà confinat ahí i tinc més temps. Després, moltes vegades, la gent carrega això a la porta de casa. Si jo, la font d'ignició, el foc comença en la porta de casa, de partida ja no puc eixir. Si el foc està per baix de ma casa, en principi, no tots els incendis són d'aquestes característiques, si jo tanque la porta, si entre el foc i jo hi ha una porta o hi ha dues portes, la probabilitat de sobreviure és molt major.
Este incendi és una excepció, per això caldrà estudiar-lo amb molta profunditat. Però és important totes aquestes mesures de prevenció. I dins d'aquestes mesures de prevenció se poden fer coses des d'instal·lar detectors de fum. Bombers de València porta anys fent campanyes específiques per a que s'instal·len detectors de fum i de monòxid de carboni a les cases, perquè aquest petit en un moment donat pot salvar vides. I regalar a les persones que estimem uns detectors de fum i instal·lar-los és una cosa que no costa molts diners, no és una cosa excessivament cara, però pot resultar molt útil per a una cosa que és fonamental per el que tu parlaves del tema de l'evacuació, el temps. És a dir, quan antes s'identifica l'emergència, primera, més fàcil és que pugui arribar a controlar-se i no arriba a desparramar-se d'esta manera, i segona, més temps de reacció tenim les persones per a eixir de l'edifici si cal eixir. Però sobretot, si l'escala ja està plena de fum, no eixir a l'escala perquè probablement morirem asfixiats. Hi haurà que veure, una cosa que caldrà estudiar és les víctimes on estaven, si estaven en els balcons perquè ja estaven atrapades, si han mort en les escales, i caldrà analitzar tot aquest tipus de qüestions per a entendre què ha passat i poder dissenyar plans per a que no torni a passar. Ferran, moltíssimes gràcies per la teua explicació. Un plaer, com sempre. Gràcies a vosaltres i, si me permeteu, donar tot el suport i el reconeixement a les persones que ho han perdut tot afectuosament, perquè és gent que ha perdut la seva vida, han perdut familiars, i especialment a les persones que estan exposant-se i estan jugant-se la vida per a protegir a altres. El rescat d'ahir va ser espectacular. I a tota la gent que pugui estar veient el programa i que pugui escoltar això, ens hem de plantejar on vivim, quins riscos tenim on vivim i intentar prendre mesures per a mitigar-los. És importantíssim. Molt important, per exemple, anotar ben bé això que has comentat dels carregadors del telèfon mòbil, de la bicicleta elèctrica, també el tema dels detectors de fum. Fem extensiu aquests ànims a totes les víctimes i, com no, també el reconeixement als equips de rescat. Gràcies, Ferran. Marcelí, no sé amb quin titular et quedaries de tots els que ha llançat Ferran. Pues la veritat, Ferran, fantàstic, perquè és un home molt didacte i ha explicat molt bé aquests aspectes i aquests consells pràctics que no estem tenint en compte.